porto la terra ferma als peus i els tinc allí enganxats perquè m'ajuda a estar en contacte amb la terra allà on vagi. I la terra als peus, els caragols al cor. Amb paraules d'orgull lleidatà i orgull aplecaire com aquestes, ha conclòs l'actriu Lara Díez el seu discurs com a pregonera del 39è aplec del Caragol. Durant el seu pregó, Díez ha demanat a les autoritats més inversió en cultura, ja que afirma, en aquests moments socialment complicats, la cultura resulta més important que mai. Crear espais de diàleg i trobada, com l'aplec, on tothom és benvingut, forma part d'aquesta inversió, ha explicat. Un dels moments més aplaudits ha estat la seva reivindicació del paper de la dona en la societat actual. Per primer cop, el fet de ser una dona té com un avantatge de donar veu, no? I vull aprofitar això, aquest fet, per donar un missatge a amigues, que és que ens han tapat la boca durant molt temps, ara ens donen alguna coseta com per complir algun tipus d'estadística, però hem emprès un camí que no té marxa enrere. Durant el mateix acte s'ha proclamat president honorífic a Xavier Pérez, l'encarregat d'estar al capdavant de la Federació de Colles entre el 1998 i el 2007. Com ja és tradició, també s'ha entregat el premi del concurs de rodolins i versos satírics Memorial Jordi Plens. En aquesta 7a edició, el premi ha anat a parar a les mans de Joan Pifarré amb la seva obra El paer de la cadira. La gent no va perdonar aquella ofensa i va sortir amb força en la seva defensa. Així que la gent li va parlar molt clar. Un paer ha de saber estimar. La gent de l'Horta li va recordar i amb el temps l'hem sabut perdonar. El Club d'Hoquei Patins Lleida Llista s'ha endut el Premi Caragol Bové, mentre que el Caragol Llimac s'ha declarat desert per primera vegada. Hem trigat 67 anys a aconseguir un títol, net lents igual que un caragol. Espero canviar-ho, això, i que molt més aviat puguem portar algun altre títol. Per tant, sol vull agrair a tota la plec, a tota la gent que feu que aquesta festa ens la sentim tan nostra, i agrair-vos, sincerament i de tot cor, tot el club, tot l'equip, aquest premi. Moltes gràcies. Amb aquest pica-pica al mateix Teatre de la Llotja s'ha donat per iniciada la 22a Setmana Cultural, que s'allargarà fins dijous. Aquest serà el preludi d'un aplec que des d'aquest mateix dilluns ja s'està cuinant.